xiquis de l'escola. Perquè els locals ja mos ho han dit, que hi ha moltíssima gent. No, això, fer un pas a carrer. Jo crec que anirà molt bé. Jo vinc de Barcelona i hi ha molts músics de Benicarló. Puc a Benicarló, li fot una patada d'una pedra i escoltar el teu músic. Sí, que en tindreu les obres. I, bueno, ja sabeu...